El pessebre o millor pessebre és la representació a la llar del naixement del nen Jesús construïda amb molsa, troncs, suro, amb figures de fang de personatges de la vida rural que es construeix per les festes de Nadal. El primer pessebre va ser creat per Sant Francesc d'Assís. El pessebre és un dels quadres costumistes més estesos a la Mediterrània cristiana. Aquesta tradició de la societat catalana, que representa el naixement de Jesús, rep el nom de pessebre perquè, segons la Bíblia, quan l'infant va néixer a l'estable el van posar dins d'una grípia o menjadora d'animals anomenada pessebre. El mot pessebre, com els seus equivalents antics presepe i presepi i l'occità presep o presepi i l'italià presepe i presepiu, són derivats del terme llatí de la Vulgata, presepe o presepium, de praa, davant, i sapirà, senyir, aquest mot designant originalment el corral per als animals. El costum de representar el naixement de Jesús durant el temps nadalenc, de reproduir-lo escènicament per mitjà de personatges vius o de figures plàstiques, és una tradició molt arrelada a Catalunya. A més, el pessebre català té una figura pròpia, el caganer, amb un origen que remunta al segle XVIII. L'origen del pessebre pot trobar-se també en les escultures i pintures que corollaven les catedrals i que servien per explicar als fidels menys instruïts les creences cristianes. Així, la primera representació data del segle II després de Crist, quan a les catacumbes de Priscila es representava ja la Verge Maria sostenint als seus braços el nen Jesús. El pessebre més antic que es coneix data del segle III després de Crist, al monestir alemany de Fussen. Al segle IV, un relleu d'un sarcòfag romà ja representa l'escena d'uns pastors adorant el Messies. Pel que fa al pessebre vivent, va ser l'any 1223 que Sant Francesc d'Assís va fer una representació del naixement al voltant d'una menjadora d'animals, un estable semblant a aquell en què va néixer el nen Jesús, considerada per molts l'origen del pessebre. Al segle XVI, les autoritats catòliques més tradicionals van voler fer front a la reforma protestant amb el Concili de Trento impulsant cultes nous, com ara una rememoració del naixement en una part de la casa. El pessebre més antic del qual es té coneixement es va fer a Praga l'any 1562. A Catalunya tenim notícies d'un pessebre l'any 1300, molt probablement per influència franciscana. Sabem que a final del segle XVI, ja hi havia pessebres familiars i suposem que l'activitat es va divulgar ràpidament, tant que el 1786 Barcelona ja tenia la Fira de Santa Llúcia on es podia adquirir tot allò que calgués per a dur-la a terme. Al segle XVIII ja hi ha notables escultors com el murcià Salzillo, els catalans Vallmitjana i Amadeu o els valencians Josep Esteve Bonet i Josep Ginés els que crearien imatges que posteriorment servirien com a model per a altres representacions. Una particularitat del pessebre de Catalunya i el País Valencià és la figura del caganer. El caganer és una figura dels pessebres de Catalunya, el País Valencià i les Illes Balears, sovint amagada en un racó darrere d'un arbust, on fa les seves necessitats a l'aire lliure. Vestit generalment amb camisa blanca, pantalons foscos, faixa i barretina vermelles, sovint fumant amb pipa. L'home que caga, l'home que fa les seves necessitats o en Bernat qui caga, com se'l coneix a Menorca, són altres noms que se li han atribuït. Actualment representa individus molt variats com ara polítics, tant d'aquí com d'arreu del món, reis d'Orient, Pare Noel, monges, pastors, jugadors del Barça o l'Espanyol, bruixes, negres, legionaris romans o bombers, sense deixar d'estar en la seva posició característica. El pagès no ha deixat, però, de ser la forma més popular. A Barcelona, coincidint amb el Pont de la Puríssimes, se celebra una de les fires més importants davant de la catedral, on es pot veure i comprar aquestes figures nadalenques.